El projecte Hortus va néixer l'any 2007 i va néixer fruit d'una gran crisi que va patir el sector de l'automòbil, on nosaltres teníem molts companys amb discapacitat que estaven treballant en aquesta secció, i llavors vam pensar, a veure, què és el que podem fer? I vam dir, doncs mira, això de l'agricultura ecològica també contempla la mirada de cadascun dels rols que té cadascú dins l'ecosistema. Teníem clar des del principi que tenia que ser ecològic, de proximitat, i una mica aquí va néixer aquesta idea. Actualment tenim una 50ena de productes propis, estem al voltant d'unes 300 referències amb els diferents clients que tenim, i això ens suposa també una alta complexitat de gestió. Tot l'equip d'Hortus s'ha anat especialitzant i s'ha anat també professionalitzant. Treballem amb una fundació, que és la Fundació Astres, que dona sortida laboral i acompanyament a persones amb diversitat funcional. En el cas de la inserció de persones migrades, ho fem des de Fundació EMIS, a través del programa de treball i formació, del SOC, però sempre amb molta ajuda i molt assessorament i molt guiatge de Càritas. Intentem que l'agricultura potenciï la biodiversitat o tingui el mínim impacte possible sobre la biodiversitat. Un altre efecte molt important és el de donar suport a la pagesia, perquè la pagesia, per desgràcia, tal com l'entenem a petita escala i familiar, està en perill d'extinció. Can Calopa de Dalt és una finca que havia estat agrícola important durant segles. I als anys 70 va comprar la finca l'Ajuntament de Barcelona. Això al final també es va acabar abandonant cap a mitjans dels 90. A 2010 va ser quan ja va entrar la cooperativa L'Olivera, que li va donar aquest altre caire social, i llavors en qüestió d'anys ha anat desenvolupant tota una sèrie de projectes a l'entorn. Ara ja és un projecte molt més complex, molt més complet, per tant, és un projecte molt interessant de conèixer.